Bé, hem tingut una primera part, des de l'inici hem pogut tenir dues ocasions molt clares. Ells han optat per ficar un porter que normalment no juga de titular. Ha fet 2-3 grans actuacions i això ens ha equilibrat una mica la primera part amb el Felanitx. Hem sortit bastant forts, però sí que ha hagut una fase en la que ells han pogut arribar amb espais i poder fer-nos mal. Hem acabat amb 0-0 i nosaltres hem optat per treure un central i fer un esquema, un dibuix una mica més ofensiu i diferent, que hem fet el 4-1-4-1 o el 4-3-3. Hem tret en l'Osada i hem ficat a Emiliano. Pensàvem que necessitàvem una mica més de superioritat per dintre i a la vegada tenir les bandes més cobertes. Crec que hem agafat el control del partit en la primera fase de la segona part i hem jugat molt bé, sobretot per bandes, i hem tingut opcions. En aquell moment, ells amb una contra han fet un tir molt realment inesperat des de fora de l'àrea que ens ha sorprès a tots, inclús a Marcos, i ha estat un gol per l'escaire, un golàs, i ens hem ficat per davall del marcador. La situació tornava a ser difícil per nosaltres, però aquí els ingredients començaven a sortir de lo que és aquest equip, un equip que creiem que ha nascut amb personalitat, amb caràcter. Hem fet uns canvis que crec que han funcionat. L'Ivan Sales, tant al partit del Cardassar com aquest partit, ha sortit molt concentrat i ha estat determinant de nou. Emiliano també crec que ha fet un gran partit, i després en Colo i en Villar, que han sortit després de la remuntada del segon gol, han fet fantàstic. Estic molt content amb els jugadors perquè davant dels problemes estan oferint futbol i molta fe. Bé, l'equip, quan hem rebut el gol, hem decidit canviar també de sistema de joc. Ells estan acostumats a jugar 3-4 sistemes de joc, és el que treballem, i hem canviat amb el 4-4-2, hem ficat el Juan Carlos amb el Gianluca ja de puntes molt més frontals, i hem obert en banda l'Ivan, que és quan hem fet el canvi, a l'Ivan i al Cristian. Això ha funcionat i bé, a base d'empenta i del cansament d'ells també hem pogut trobar més espais. Hem trobat el camí per fer el segon gol i portar-nos la victòria. Bé, jo compto amb tots. És veritat que l'Ivan i l'Emiliano no jugaven des d'inici, però han sortit en moments difícils i han demostrat estar molt concentrats i amb moltes ganes d'oferir coses. Ells dos han estat determinants per la victòria i això fa que un equip es faci gran, que no siguin 11 jugadors, sinó que sigui un planter de 21, que és el que som. Bé, estem en un molt bon moment. Jo crec que portem molts mesos en un bon moment, però sobretot jo penso pels jugadors que teníem de baixa, ja estan arribant al final i podem comptar amb ells. Moreno, Enric, en Villar ja ha jugat avui, David Serrano, bé, no recordo tots perquè hem tingut bastants, però que no tenim cap jugador que puguis dir que no podré comptar amb ell fins al final. Això és el que més content em fica. En Quique també, avui està a la convocatòria, i necessitarem de tots. Això és, jo crec, que la millor notícia pel CD Ibiza. No. Nosaltres anem diumenge a diumenge. Nosaltres pensem en la victòria i pensem en 90-95 minuts. Jo crec que és una cosa que hem inculcat i per això aquest equip, davant dels problemes, no baixa els braços. Per això ells volen la victòria al 90, al 95, al 5, al 6, i això és quelcom que aquest equip ho té. Sí. L'exigència, el nivell d'exigència de cada partit cada vegada és més gran. Ara el Felanitx ens ha ofert avui un partit de molt nivell, moltíssim nivell. El Constància serà un partit de moltíssim nivell i Manacor serà un partit de moltíssim nivell. Llavors tenim que donar la millor versió del CD.